les ordenances fiscals, així com en els preus públics, ja siguin de serveis de prestació directa o de prestació externalitzada, s'hi regula la recaptació de l'Ajuntament durant l'any següent. Dintre les ordenances fiscals volem destacar-hi dos tipus de recaptació, els impostos i les taxes. Les taxes només poden destinar-se a cobrir específicament el cost d'un servei, per exemple la recollida i tractament de residus, mentre que els impostos no tenen assignada una destinació específica però serveixen per finançar aquells equipaments, infraestructures, serveis públics, ajuts socials, etc., que l'equip de govern consideri més prioritaris. Tal com fem cada any, permeteu-nos aturar-nos un moment aquí i fer una reflexió sobre la situació socioeconòmica actual. La majoria de famílies i veïns de la nostra ciutat continuen patint les conseqüències de les disfuncions del sistema capitalista, en la qual augmenta el cost de la vida, els serveis públics es degraden i, paradoxalment, les grans fortunes obtenen beneficis rècord. Els beneficis empresarials continuen sent la principal causa de l'augment de l'IPC, és a dir, del preu de les coses que consumim. I no només ho diem nosaltres, els de la CUP, sinó que la pròpia COE, la patronal espanyola, a la seva memòria socioeconòmica i laboral del 2022 reconeixia diverses coses. 1. Que les empreses han aprofitat el context d'inflació per augmentar els seus marges de benefici, provocant una inflació encara més grossa. I 2. Que els sous de la gent treballadora no només no han pujat, sinó que estan un 4,1% per sota dels nivells anteriors de la pandèmia. Mentre la gent paga la benzina, el gas i l'electricitat a preus desorbitats, Repsol, Iberdrola, Endesa, Cepsa, Naturgy han disparat els seus beneficis. L'últim any han guanyat 54 milions d'euros cada dia. Això són 19.000 milions d'euros de beneficis l'any passat. Un altre responsable de l'empitjorament de les condicions de la vida de la gent és l'especulació amb el preu de l'habitatge. Les famílies olotines cada vegada destinem una part més gran del nostre sou a pagar per poder accedir a aquest dret. La gent jove ho tenim pràcticament impossible per accedir a un habitatge de compra i l'habitatge de lloguer ha arribat a preus rècord, 520 euros de mitjana a Olot. I la majoria dels quals estan en mans d'entitats bancàries i grans tenidors. L'any passat, la banca espanyola va guanyar 57 milions d'euros cada dia. Això són 20.800 milions d'euros de beneficis l'any passat, els beneficis més grans de la seva història. Factures de llum, factures de gas, factures d'aigua, quotes de lloguer o d'hipoteca. El capitalisme neoliberal, ja ho vam dir l'any passat, és com Robin Hood, però al revés. Robar el 99% més pobre per donar-ho a l'1% més ric. Fem aquesta anàlisi del context perquè no podem parlar d'ordenances fiscals sense tenir en compte la realitat econòmica de les famílies de la nostra ciutat i sobretot sense analitzar la causa d'aquesta realitat i encertar amb les polítiques que fem des dels municipis. Però davant d'aquest panorama, què pot fer l'Ajuntament? Des de la CUP creiem que les polítiques municipals s'han de basar en 3 principis: la defensa dels serveis públics, la fiscalitat justa i progressiva i decidir bé on s'han de gastar aquests diners públics. En contextos de crisi, l'administració no pot ni retallar ni abandonar aquelles inversions i serveis que garanteixin la vida digna de les persones. Tot això costa diners i és evident que d'algun lloc han de sortir. La pregunta és d'on? Des de la CUP, des que la CUP va entrar el 2015 en aquest consistori, portem reclamant que s'apliqui la tarifació social i progressiva a tots els impostos i taxes, és a dir, que paguin més aquells que més tenen. El que ningú entén és que ens diguin que no hi ha diners per moltes coses que són necessàries, però després es gastin milions fent obres i activitats que no són prioritàries. Com a partit d'esquerres, ja ho hem dit sempre, no ens veuran fer un discurs antiimpostos. Els impostos són imprescindibles per mantenir els serveis públics. La qüestió, insistim, és a qui fem pagar aquests impostos i on els destinem. Des de la CUP cada any hem portat propostes al debat d'ordenances fiscals per recaptar més d'aquells que més tenen, entitats bancàries, grans tenidors d'habitatge, grans empreses, grans fortunes, i per alleugerir la càrrega fiscal en aquelles famílies que més ho necessitin. Sabem que pagar el mateix rebut no suposa el mateix esforç per una família que per una altra. Ja avancem que no votarem a favor del conjunt d'aquestes ordenances fiscals i preus públics. Encara disten molt del model que per nosaltres seria el més just i eficient. Tot i així, durant setmanes hem estat negociant amb l'equip de govern i hem pogut incorporar-hi una sèrie de propostes que creiem que són importants. Propostes que en el context de crisi econòmica beneficien a la majoria social i propostes que en el context de crisi climàtica beneficien el medi ambient. Intentarem explicar-les breument perquè tothom sàpiga de què es tracta. En relació a l'IBI, l'any 2019 vam aconseguir que aquest ple aprovés que haguessin de pagar més aquells propietaris que mantinguessin
habitatges buits durant més de 2 anys sense motiu justificat. I el 2020 aquest ple va aprovar el reglament i el 2021 aquest ple va aprovar iniciar els expedients sancionadors, però va passar el 2022 i el 2023 i encara mai l'han intentat aplicar, ni tan sols als bancs, ni als fons voltors o als grans tenidors. Doncs bé, aquesta vegada hem aconseguit un compromís signat, tant per Junts com Esquerra, que aquest recàrrec començarà a cobrar-se el 2024. L'acord preveu aplicar un recàrrec del 50% el primer any i que es pugui incrementar fins al 150% en aquell cas dels reincidents. I estarem molt atents perquè a cap gran tenidor li surti gratis seguir fent negoci i especulant amb aquest dret fonamental. Des que va entrar a l'Ajuntament per primera vegada, com deia abans, el 2015, la CUP ha reclamat cada any que s'implementés el sistema de pagament d'impostos i taxes progressiu, pel qual els que tenen més paguin més. Aquest sistema, anomenat de tarifació social o progressiva, havia topat fins ara amb la negativa del govern municipal. 9 anys després de picar pedra, l'acord aconseguit per la CUP estableix que el curs vinent les escoles bressol municipal es pagaran amb aquest nou sistema. A més, tenim el compromís signat de l'equip de govern per fer els preparatius necessaris per tal que el curs següent també es pogués aplicar a l'Escola de Música i a l'Escola Municipal d'Expressió. En la línia d'augmentar la recaptació entre aquells sectors econòmics que més beneficis estan fent, la CUP també ha aconseguit augmentar la taxa d'ocupació de la via pública pels bancs, pels caixers automàtics, i per no afectar negativament a la banca ètica hem introduït un tipus reduït per fomentar que alguna d'aquestes entitats s'estableixi a la nostra ciutat. I s'ampliarà també el tram més alt d'impost d'activitats econòmiques per a les grans empreses que facturen més d'1 milió d'euros anuals perquè també contribueixin així a la ciutat. A nivell de mobilitat, l'acord aconseguit per la CUP també compromet a l'Ajuntament a estudiar la creació d'una nova taxa de pas pels camions d'alt tonatge a l'Avinguda de Sant Jordi. L'objectiu és disminuir-ne el trànsit i que la taxa contribueixi al finançament i millora de tot el tram urbà afectat, així com la qualitat de vida dels veïns i veïnes. Aquests dies veiem passar tots aquests camions pel centre d'Olot, ens podem fer el càrrec del que han de suportar dia sí i dia també els veïns de l'Avinguda de Sant Jordi. Dos sectors econòmics que estan generant un impacte creixent sobre el consum d'aigua i la generació de residus són l'industrial i el turístic. Per aquest motiu, tal com estan fent cada vegada més municipis pel clima, s'incrementarà la taxa de clavegueram industrial almenys un 25% i en els habitatges d'ús turístic se'ls incrementarà la taxa d'aigua un 25% i la d'escombraries un 35%. I per tal de garantir un consum mínim vital de totes les famílies i per contribuir a l'estalvi general d'aigua, hem acordat crear un grup de treball que estudiï noves tarifes més progressives i que fomentin uns usos més responsables de l'aigua. Els demanem que aquest grup es reuneixi el més aviat possible, aquest grup de treball, perquè en cas que detectem mesures que puguin generar prou consens es puguin introduir a l'aprovació definitiva de les ordenances que s'haurà de fer al desembre. Finalment, en relació als residus, l'any passat ja van discrepar d'aplicar un augment a la taxa per tothom, sense tenir en compte ni la renda familiar ni la generació de residus. Creiem que la taxa hauria de ser més progressiva i que aquelles famílies que reciclin haurien de pagar menys que aquelles que decideixen no fer-ho. Fa anys que venim advertim que calen dues coses. 1. Canviar de model perquè augmenti la recollida selectiva i 2. Cobrar a cadascú per la quantitat de residus que genera i pel percentatge de residus que separa. Tampoc es va abordar la qüestió del dèficit del servei. Ho vam dir l'any passat, però per por a les eleccions es va xutar la pilota endavant i aquest any acabaran aplicant una pujada més brusca. Des de la CUP tampoc ens podem responsabilitzar per les conseqüències de la seva mala gestió i aquest és un dels motius pels quals no podrem votar a favor d'aquestes ordenances. Tanmateix, en l'acord que hem arribat, vostès es comprometen, cito textualment, amb un compromís ferm d'implementar un sistema de pagament per generació que premiï les persones que generen pocs residus i vetllarem perquè així sigui. Les males decisions del passat no les podem canviar, haver de pujar un 18,5% la taxa n'és una de les conseqüències, però tenen l'oportunitat de rectificar el rumb i encaminar la ciutat cap a un sistema de recollida i tractament eficient i sostenible. En resum, aquestes no són les ordenances fiscals de la CUP, però inclouen 15 propostes concretes, útils i necessàries al servei de la majoria social i del medi ambient. Vetllarem perquè no passi com tantes altres vegades ha passat, que vostès aproven una cosa però després no la compleixen. I ja saben que estem disposats a reunir-nos les vegades que faci falta per analitzar, per debatre, per dissenyar i per implementar totes aquelles propostes que serveixin per millorar la vida de la gent.
i per millorar la nostra ciutat. Gràcies. Gràcies.